cercant amb Barcelona, administració pública i Generalitat. Aquests són 32, ja hem baixat una mica el nombre de persones, però bé. Aquí el Jordi, que és omnipresent, i aleshores anem veient gent, no? Anem veient gent que actualment estan a la ciutat de Catalunya. I doncs aquí podíem veure, no sé, gent que fa servei, responsable de documentació en la Secretaria de Joventut, és a dir, gent que... que bé, ens pot interessar per alguna cosa. Igual potser podem estar buscant una persona concreta, és a dir, no sé, si tenim algun nom d'algú que hem vist, hem llegit al diari, algú, hem llegit algun post d'alguna persona que ens interessaria contactar. Com puc arribar a aquesta persona? En un món ideal que tothom estigués connectat a aquesta xarxa, sabria que buscant pel seu nom em sortiria, no? He sentit a parlar, no sé, un tal Jordi Graells, per exemple. Aquí, evidentment, ja, pot ser que hi sigui, en aquest cas ja juguem amb avantatge, o pot ser que no hi sigui. Però si surt, en sortirà. Llavors, jo podria arribar a contactar amb ell, i a presentar-me, etc. Vull dir, no deixa de ser, jo que dèiem, una agenda amb milions i milions de persones, que amb dos clics puc accedir a totes elles. Per tant, és allò, és l'únic potencial aquest que teníem, no? Doncs, altres coses que podem tenir, bé, hi ha una altra feina que tenim concretament, on és un directori públic de persones, és a dir, aquí com que treballem el tema de la xarxa, en principi no es podria accedir a tota la gent de tota l'aplicació, sinó els contactes, els meus contactes, els meus contactes. Però també donem l'opció a qui vulgui pugui ser contactat lliurement, no pugui estar en aquesta agenda oberta a tothom. Allò on te li denuncis, doncs el que deien, pots ficar ofertes de feina, serveis professionals que es presten, consultors, etc., doncs que demanen o que ofereixen. També tenim un agregador de blogs que a fons ens permet, doncs, la teoria que un blog no deixa de ser una manera de complementar el perfil d'algú i ens permet veure de forma dinàmica dia a dia què pensa o què deixa de pensar, que amb un currículum que és estàtic i que menteix tampoc és tan fàcil de veure, no? Va. Sí? Ara estem en Econozco, en Econozco tenim el grup, tenim l'1 de més. Hi ha una cosa que és el que dèiem, un cop tenim una xarxa amb una base de dades creada podem jugar molt amb ella i treure bastanta informació. I de la mateixa manera que aquí em pot dir la gent que hi ha a Barcelona amb qui podria contactar o amb el meu sector, etc. Es pot donar gràfiques i estadístiques i coses que la gent en general li fa bastanta gràcia. Això no és l'utilitat que té, però sí que suposo que ens permet veure el potencial d'aquestes eines. Aquí tenim una sèrie d'informacions que ens aporta la xarxa. I això seria, jo creiem, dels 6 graus. Aquí anem amb la teoria aquesta, teòrico-festiva dels 6 graus de separació. Llavors tenim, per un costat, els meus contactes directes, són la gent que jo he convidat o que m'han convidat, com era els albergues que hem vist abans. Llavors, a 2 graus. 2 graus serien contactes als meus contactes. O sigui, aquestes 215 persones em porten 3.500 persones. I són 3.500 persones a qui jo sé que si podria preguntar a algun conegut que me'ls presentés immediatament. Però aquestes persones també coneixen persones i aquestes persones, d'aquestes 3.500, posem a 13.000 persones. Per tant, sé que hi ha contactes, hi ha dos contactes, que permeten arribar a 13.000. Això estem, doncs, així aniria creixent, no? En un món teòric creixeria exponencialment, en aquest cas no creix exponencialment, però, bueno, és un món teòric. Al final, jo sé que a 6 graus de distància només arribo a 30.000 persones, només a través dels meus contactes. Llavors, altres coses que pot donar la xarxa, doncs bé, tema des dels sectors on hi ha més gent, que hi ha un... està més sesgat, però cada vegada potser ho està menys, en temes de tecnologia, temes de negoci, etc. Països, per exemple, la meva xarxa hi ha els xarxes espanyols, hi ha aquí uns colombians que per el que sembla han descobert això i estan aquí bojos ara, i podria haver-hi aquests dos països que puc arribar. I el mateix entre el meu país i les províncies on hi ha més gent que evidentment aquí ens repartim, encara guanyar-se una mica, però, bueno,
Vale? Llavors, què faria? Podria veure la gent que hi ha a Madrid, ho explicaria, podria veure només la gent de Madrid. És a dir, això ens permet donar bastant de joc i poder investigar. Hi ha molta gent que li agrada molt de fet això, no? Poder investigar i bueno, anar a mirar la gent, perquè no deixa de ser coses que li agrada a tothom. I aquí volíem, ordenat per la distància que estan de mi, aquests són contactes directes, gent de Madrid, per exemple. Doncs, sortim de Econozco i de Maxim, canvia una mica, però en el fons és tot bastant bàsic. No? Tenim una pàgina d'inici, amb usuaris nous, gent que ha visitat el meu perfil, això que és gent que poder li interesso, vull dir, igual és una excusa que tinc per mirar el seu perfil, per dir-li alguna cosa. Algú que deia, més important està en la ment dels teus contactes. I aquí tenim els aniversaris dels contactes. Una tonteria com una casa, sí. Però, en el fons, el dia, el dia que vaig sortir jo aquí, que era el meu aniversari, vaig tenir com 30 o 40 trucades i mails de gent. I no deixa de ser d'aquesta manera. No? Hi ha directius, hi ha un gran directiu, això per experiència d'un banc aquí català, que envia un SMS als seus contactes i al seu aniversari. Ja, mira, m'ha enviat un SMS en tal. O sigui, és important per la gent perquè és la idea, no activar la ment. I això ens permet saber que avui, per exemple, avui no, però en aquest cas, seria el seu aniversari i enviem un missatge. Estem a la seva ment, mantenint aquesta relació. No? Sí, per el que dèiem, a nivell local, a nivell hispanoparlant, és poc important. Doncs per això hem fet aquestes adquisicions de les xarxes locals. Però, per exemple, si ara busquéssim... No? Igual que hem cercat abans, buscaríem a... Aquí tenim 43 contactes. Que tenen com a títol o com a treball actual la Generalitat de Catalunya. Llavors, aquí buscaríem gent. Aquí podríem estar buscant res concret, però podríem especificar en, no sé, algun departament o algun tipus de funció específica, no? De càrrec específic. No sé, aquí veiem tècnics, hi ha tot tipus de perfils. No? A veure, això, el perfil. Rexing, canvia, amb Econozco canvia mica la mentalitat. Des d'Econozco era important la confiança, el tema dels graus de distància, i no podia veure gent fora de la meva xarxa. Exing és molt més obert en aquest aspecte. O sigui, puc contactar amb qualsevol, a no ser que aquest qualsevol digui el contrari. Val? Llavors, aquí veiem molt clarament tot el tema de la xarxa, que és, que soc jo i aquest és la persona que estic veient en aquest moment. I l'aplicació em diu, doncs aquest és el meu contacte directe, que té un contacte directe, que té aquesta persona com a contacte. És a dir, hi ha aquesta confiança que es pot establir pel fet de saber que és un conegut o un conegut. Llavors, aquí és el mateix que dèiem abans. Un perfil professional, un currículum, hi ha un número de persones que té aquesta, el número de contactes que té aquesta persona, i bé, podem contactar amb ell, podem presentar aquesta persona amb una altra, allò que dèiem. Si algú que estigui buscant un informàtic, jo caic en un informàtic, doncs li presento un conegut. No? I aquí tenim el favor aquest, que no em costa res, i en el fons ell m'ho agrairà. Llavors, altres eines, és molt semblant, no? És com tot. Hi ha la llista dels meus contactes. Acabem amb fotos, però bueno, en el fons, és la mateixa. Tenim una sèrie de persones amb tota la seva informació, no deixa de ser tenir una agenda també, no? Així presenten com a fitxes. Si vull el telèfon d'una persona, doncs sé que tinc aquí aquest telèfon, podria trucar en qualsevol moment i ja està. Quan aquests contactes canvien, actualitzen el seu perfil, això també és interessant, no? Jo canvio de feina, un contacte canvia de feina, no és massa fàcil d'anar explicant a tothom o d'enviar un mail que fa molta gent. Aquestes aplicacions t'informen, pots ficar una alerta i dir, vale, quan un contacte canvia de la seva feina, avisa'm. Llavors, en el moment de canvi de feina, se m'envia un SR i un missatge, jo veig la nova feina, no deixa de ser una forma d'estar al dia de què fan els meus contactes i que pot servir doncs, per manejar molt millor la relació. Aquí sí, en aquest cas, hi ha vents. Jo puc crear una vent, puc mirar vents a la meva ciutat, anar als vents que m'interessin. I aquí també tenim el marketplace que diuen ells, que és el que dèiem abans, no? el taulell d'anuncis. Hi ha aquest taulell d'anuncis. Tenim un taulell d'anuncis